Vols fer un viatge al 1900 i gaudir de l'esplendor modernista? Vine a la Fira Modernista de Terrassa. Aquest any amb un protagonisme especial per la cuina, la gastronomia i els menús de les fondes i restaurants de l'època. Amb més de 300 activitats que et transportaran a la ciutat modernista del 1900. El cap de setmana del 12 i 13 de maig, Terrassa et convida a viure una experiència única. Fira Modernista de Terrassa. No te la perdis.